El projecte que se'ns va plantejar era que els de moda estan fent un projecte que parla sobre la identitat i d'aquí ve el nom de I Am. Aquesta és la nostra primera col·lecció d'aires com més no professionals, però sí com més pret-a-porter. El repte més important que teníem nosaltres era com representar i com cohesionar 28 col·leccions que entre elles no s'assemblen en res. I a partir d'aquí nosaltres vam voler crear unes estructures que fossin bastant transparents perquè no tinguessin com una personalitat en si, perquè les peces poguessin tindre més protagonisme. També hem utilitzat com a paleta els colors primaris perquè creiem que era el més adient com per parlar d'algú com tan personal. Crec que el so és important perquè marca el ritme, diguem, de tot l'espectacle i la intenció que volíem fer era començar-ho així suau i que anés sent un crescendo a poc fins a aquest com clímax final. Jo crec que hem après molt. En un projecte normalment, un projecte normal de qualsevol assignatura, no acostumes a produir tant material. Per tant, jo crec que ens ha donat com l'oportunitat de posar-nos en un ambient potser més professional, més realista. És el primer cop que s'exposa una cosa així després de tants mesos. O sigui, no és com una exposició normal, és que portes molts mesos darrere i ara de sobte ve tothom a veure-ho. A mi m'agrada molt treballar amb ambients que no són el teu, perquè així surts una mica del que és la teva monotonia. Però a mi m'agrada bastant, i a més en un lloc com aquest, com a ideal, mola, la veritat.